En aquest vídeo veurem maneres de vestir i de fer que es veuen passejant per les ciutats del Japó. Una desfilada pels carrers de Kyoto amb vestits tradicionals. Kimonos als trens de Tòquio. Als bars. Pels carrers de les ciutats del Japó i per les zones d'esbarjo. Policies patrullant pels parcs de Tòquio. Tornant de l'excursió. Anant de colònies. Visitant monuments. Anant per feina. El gosset dins el cotxet. En aquest vídeo veurem l'ús de l'electrònica en jocs electrònics i en robots. Anant a la feina. Botiga de jocs electrònics. Divertint-se i practicant habilitats coordinatives amb jocs electrònics. Robots que responen a preguntes. Robots mantenint una conversa.
Hello. Konnichiwa. Konnichiwa. Com va això? Com estàs? 突然ですが、ネスレのコーヒーマシンを持ってる方、今から購入する方に Segur? 素敵なプレゼントが当たるビッグチャンス。 No xerris その際 tant. にゲームに挑戦してみませんか？ Au, vinga. Apa diu? Konnichiwa. I sayonara. そうですか。 Sayonara. プレゼント以外にもスペシャルコンテンツがたくさんあるので、楽しんでいってくださいね。ということで、 En aquest vídeo veurem un cementiri budista, boscos de cedre japonès i el jardí japonès. Cementiri budista. El xintoisme, la fe indígena del poble japonès, considera la mort una cosa impura i deixen que el budisme tracti les coses de la mort. No hi ha cementiris xintoistes. Els funerals i enterraments són fets en la religió budista. Bosc i sotabosc al costat del cementiri budista. Boscos de cedre roig japonès. Aniko. Molts cedres fan uns 3 metres de diàmetre i 30 metres d'alçada, i són mil·lenaris. Planta de lotus. Significa puresa espiritual. Símbol de la perfecció i puresa. Culinàriament s'aprofita tot: arrel, tronc, fulles, flors i llavors. La molsa en el jardí japonès. Al Japó hi ha més de 120 tipus de molsa diferent. La molsa està sempre present en el jardí japonès i es neteja manualment traient les herbes dolentes d'herba en herba, de manera que quedi una catifa de només molsa. Un estany en carpes. El jardí zen o paisatge sec és un tipus de jardí fet amb roques, sorra, grava, molsa, arbust i arbres retallats, que té una lectura geogràfica, com el mateix arxipèlag japonès, i una visió còsmica, la d'un gran buit emplenat amb objectes. El gran buit és la sorra ordenada amb un rasclet i els objectes són les roques, les illes, etc. El jardí zen acostuma a ser petit i està concebut per a ser vist des de les estàncies de la residència, amb la finalitat d'ajudar a meditar sobre el veritable significat de la vida. Els japonesos acostumen a guarnir les entrades a les seves cases amb figures, flors, bonsais, etc. En aquest vídeo veurem el tracte respectuós, la neteja, els vàters, les bicicletes al carrer i els paraigües. El tracte entre persones és molt respectuós. Una cambrera servint una consumició. Un guàrdia ajudant a sortir la gent del tren. Una recepcionista acomiadant un client. Un xef de cuina molt divertit. Cues en filera d'un, ordenades per agafar el tren. El grau de neteja als carrers i edificis públics sorprèn el foraster. Anant pel carrer costa trobar una paperera, però no hi ha ni un paper ni una gorilla al terra. Ningú llença res al terra. I sempre hi ha persones a la cerca i captura d'un trosset de plàstic o paper i netejant els interiors dels trens. Està prohibit fumar al carrer. De tant en tant hi ha llocs tancats on els fumadors hi poden anar a fumar. Els vàters d'ús públic són una glòria, sempre nets i polits, i n'hi ha per tot arreu, amb aigua calenta a pressió regulable per a rentar-se. Les bicicletes es deixen al carrer sense lligar.
No hi ha robatoris. Hi ha molta seguretat. Els paraigües es deixen en els paraigüers a l'entrada de les botigues, restaurants, hotels, sense cap problema. En aquest vídeo veurem la xarxa elèctrica, trens, gratacels, passos a diferent nivell, equips contra incendi i menjar de mostra de plàstic. El corrent elèctric és a 100 volts. La freqüència és de 50 cicles a l'est i de 60 cicles a l'oest. Motius històrics. Així es va fer a l'inici i no és fàcil canviar-ho. La xarxa elèctrica de mitja tensió és a 6,6 kV. El rutejat de cables elèctrics a l'aire obeeix a motius històrics. Era més fàcil i ràpid d'instal·lar i de mantenir. Els trens. N'hi ha molts i per tot arreu. Còmodes, nets, puntuals, ràpids i a totes hores. Val la pena experimentar la cultura del tren al Japó. Amabilitat per part de les persones que atenen el públic, facilitat per anar a qualsevol lloc, educació en l'ús del tren, no solen els mòbils, ningú parla per mòbil, ningú parla en veu alta, no se sent parlar ningú, molt d'ordre al pujar i baixar del tren, tot s'anuncia per endavant, en pantalla i verbalment. Estació de tren, millor dit, de trens. Hi ha moltes línies. Gratacels a prova de terratrèmols a Tòquio. Passos elevats i a diversos nivells per a trens i automòbils. Estació de càrrega de bateries de vehicles elèctrics. Equips contra incendis situats a peu dels edificis històrics de fusta. Fet de plàstic, simula els plats de menjar dels menús dels restaurants. Facilita l'elecció.